Nacions Unides calcula que els desplaçats que fugen de guerres i conflictes als seus països caminen 2.000 milions de quilòmetres a l'any, una distància equivalent a 50.000 voltes al món. L'alt comissionat de l'ONU pels refugiats ha llançat una campanya que s'ha engegat avui anomenada Camina amb els refugiats per conscienciar la població de les duríssimes condicions de vida d'aquestes persones. Aquesta campanya repta voluntaris de tot el món a recórrer aquesta distància.